us en parlaré de les gardènies, una planta molt característica per la seva flor tan blanca i tan pura i sobretot pel seu perfum i el seu aroma. Són plantes que s'han utilitzat sempre i moltíssimes vegades per el que són els casaments, perquè són plantes que tenen aquesta olor, que té aquesta fragància. I llavors avui us explicaré com fer perquè realment us funcioni, us faci bona floració i tingui un bon creixement. Les gardènies són plantes que són una miqueta especials. Si no sabem què fer-los, no tindrem el resultat adequat. Són arbustos de fulla perenne, s'aguantarà la fulla a l'hivern. I té un creixement no molt ràpid, no té un desenvolupament massa gran. El que sí que és una planta que hem de pensar que no li agrada massa el fred. O sigui, si baixem, que no baixi més dels menys 3 graus, seria el màxim que tenien que aconseguir que com a molt pogués suportar la gardènia. L'ideal seria la temperatura entre 15 i 25 graus, aquesta seria la perfecta, per tenir un bon creixement i una bona floració. Si ens baixa la temperatura, l'únic que passarà és que la planta aguantarà, es poden caure una mica unes quantes fulles i llavors podrà ser que algunes fulles com aquestes se'ns comencin a posar grogues. Per això intentarem que la gardènia sempre la posarem en un lloc una mica resguardat. Ara és el moment adequat de les gardènies, perquè a partir del mes de maig fins al mes de setembre tindrem una floració continuada. N'hi haurà moments que n'hi haurà més quantitat de flor i n'hi haurà moments que en tindrem alguna menys. El que sí que tindrem que anar fent és anar traient les flors, a mesura que es vagin canviant de to, de color, veurem que del color blanc pur, després comença a agafar un to groc, que n'hi ha qui inclús m'ha dit, ostres, no tens una gardènia groga? No, si no n'hi ha, gardènies són blanques. El color que a vegades hem vist a alguns llocs, ho dic perquè m'ha passat diverses vegades, que agafen aquesta tonalitat groga, pensem que són d'aquest color, però no ho són, és quan es van pensint la flor, va agafant aquesta tonalitat groga, fins que al final es van posant lletges, llavors les anirem traient i d'aquesta manera estimularem el creixement de les altres poncelles perquè obrin bé. Les gardènies, l'ideal és trasplantar-les amb testos, millor que a terra. Per què? Perquè si la posem en un test, sempre podrem agafar i quan vingui el fred, posar-les en un lloc que no pateixin, més arrecerades, en un cobert, o inclús posar-les a dintre. Quan comprem la gardènia, sempre la tenim que trasplantar. Trasplantar-la i regar-la. On la situarem? La situarem en llocs que no tingui gaire sol. La gardènia s'adapta perfectament en un lloc a l'ombra, amb molta llum, això sí, molt ombra però molta llum, o a mitja ombra, o sigui, si li toca el sol, que sigui a la primera hora del matí o a última hora de la tarda. Mai el sol fort. És una planta que en aquest cas és també més especial. L'aroma que tindrem és com un ambientador natural. El que també tenim que tenir en compte és que necessita un grau d'humitat una mica elevat. Això ho aconseguirem posant un plat, que després quan us ensenyi el tema del trasplant, perquè a l'hora de tenir-la dintre de casa o inclús fora, doni aquest grau d'humitat més alt, més elevat, i farà que aquestes poncelles també ens ajudi a que no caiguin. Això és un dels factors que ens ajudaran. Anem a començar a fer el trasplantament de la gardènia. La gardènia, com abans he comentat, són plantes acidòfiles i necessiten un pH entre 5, 5,5 o 4,5, 5, vol dir que tenen un pH bastant àcid. Si no fos així el cas, ho dic perquè això forma part també del secret de que la gardènia ens funcioni. Si el pH és més alt, les fulles no ens tornaran grogues, la planta no treballarà bé, no podrà agafar els nutrients i no ens funcionarà. Vull dir, perquè és molt important, en el cas de la gardènia, utilitzar el substracte de terres àcides. És un substracte especialment pensat perquè aquest pH sigui més aviat baix. Si no ho fem així, ja dic que no tindrem més aviat problemes. La gardènia és bastant especial amb el tema del substracte. Bé, doncs, començarem. Aquí tenim el test. Podem agafar qualsevol test, la veritat, aquí he agafat un primer test que tenia i podem utilitzar el test que ens agradi. Posarem el forat, que aquí veiem que té un forat molt gros, utilitzarem una pedra més gruixuda perquè no se'ns coli l'altra resta de grava. Sempre posarem, com hem dit sempre, el tema de la grava volcànica. Una miqueta de grava volcànica anirà bé pel drenatge.
una miqueta de substracte. I llavors a l'hora de trasplantar, ben fàcil, això com he dit abans, sempre que adquirim una planta, una gardènia, la trasplantarem. No la deixarem amb aquest test, la podem deixar, però és que anirà a pitjor. Cada setmana que passi, en comptes d'anar millor, desenvolupar-se, de créixer, de fer-se maca, no ho farà. Llavors, només fent així, tombant la planta, és que surt sola. Veiem així el test. També una cosa a tenir en compte, les arrels, que es vegin que està totalment arrelada, l'arrel és blanca, és una arrel sana. Llavors ho processarem d'aquesta manera, la situarem més aviat centrada i ja començarem a posar el substracte. Farem per tot el bol, que quedi ben plena. La gardènia és una planta que realment és fàcil de cuidar, només hem de tenir en compte aquests aspectes que us estic comentant per tenir èxit. Si ho fem en qualsevol substracte, que n'hi ha qui ho fa, també podria arribar a funcionar, però és més difícil. La veritat és que la gran majoria de les vegades, si ja no partim del seu entorn on viurà, que serà un lloc perfecte, amb el substracte perfecte, doncs és més difícil que ens funcioni. Per això, si utilitzem aquest substracte, que és el que farà el pH molt més àcid, tenim molt més garantit el tema de les poncelles, que és molt habitual que no s'arribi a florir per culpa d'això, que no tenim bé el pH. Una vegada ja la tenim trasplantada, podem fer algun cop perquè se senti bé la terra, ja la tenim bé. Aquí sí que és important el que deia abans, per exemple, el del medidor. Aquí sabem que ja tenim un substracte bé, que no tenim cap problema, però podem tenir ja trasplantades altres gardènies que tenim a casa. Aquestes gardènies que tenim a casa, clar, si no sabem com tenim el pH, l'ideal és el medidor de pH com és aquest, que això surt bé de preu, miraríem, clavaríem i ens marcaria el pH. En aquest cas, ara no es veu gaire bé perquè no té gaire profunditat, però l'ideal és que estigui entre 4,5 i 5, i el normal que tindrem a casa és que si ho hem fet amb qualsevol altre substracte, se'ns anirà cap a 6, 6,5, i això, en realitat, no ens anirà gens bé a l'hora que la planta pugui fer un desenvolupament i un creixement ben fet. Bé, doncs, una vegada ja trasplantada la gardènia, el que comentava abans seria també recomanable donar un grau d'humitat. Per aconseguir aquest grau d'humitat, una idea bona seria, per exemple, posar un plat en grava volcànica, així. Posarem bastanta grava volcànica per un motiu, perquè no interessa que quan posem després el test aquí sobre tingui contacte l'aigua amb el cul del test, perquè no tingui una humitat constant, llavors doni aquesta aireació a sota de la planta. En aquest cas, per exemple, amb la regadora traurem això, si no ens tirarà aigua per tot arreu. Posarem aquí el plat una mica, però que la pedra quedi per sobre de l'aigua, així no tindrà contacte amb el test. D'aquesta manera posarem el test aquí i això ens permetrà i ens ajudarà a donar aquest grau d'humitat. Això ho podem fer tant a fora com a dintre. Bé, ja la tenim trasplantada, ja la tenim amb el seu plat. Ara el que convindria és regar-la. Sempre després d'un trasplant tenim que regar qualsevol planta. La gardènia, agafem la regadora, ja l'hem trasplantat i ara posarem a l'aigua perquè quedi ben assentada tot el substracte amb el sapalló i tota l'arrel que tingui contacte amb la terra, amb el substracte. Fem així una regadeta. Si ens queda una mica aquí aigua no passarà res, mentre no tingui contacte amb l'aigua. Si tinguéssim massa, doncs buidaríem una mica el plat. Bé, doncs, ja la tenim trasplantada. Toca l'adob. Una cosa que no us he comentat és el tema de l'aigua. L'aigua, la gardènia és tan susceptible, no li agrada qualsevol aigua. Les aigües dures li molesten moltíssim. Llavors el que farem és fer amb l'adob, tenim aquí adobs líquids, que serien els que millor funcionaran per la gardènia. Aquest adob que veieu aquí, a més té una característica que porta un antical, que fa que neutralitza totalment la cal. La cal li molesta moltíssim a la gardènia. Llavors, el perfecte seria regar amb aigua de pluja, seria el perfecte, i si no, doncs no ens queda més remei, doncs regarem amb aigua de l'aixeta. Si reguem amb aigua de l'aixeta, sempre utilitzarem aquest adob antical.
Una altra cosa important seria el tema del calat de ferro. També és molt important a la gardènia. La gardènia, per mantenir aquest verdor de la fulla, el calat de ferro és fonamental. L'utilitzarem agafant un sobret d'aquests, per exemple, posarem amb aigua, 5 litres d'aigua, si és menys, perquè en aquest cas seria menys d'aigua, posarem menys del sobret i el regarem. No mullarem les fulles, sempre procurarem regant amb la regadora i posant a la part del substracte. Vigilarem el del calat de ferro, ja que tenim el plat no tindrem problema, però si ens cau a fora, cuidado que el calat de ferro pot tacar tota la rajola. El reg és molt important no regar sobre regat. És una planta que si la tenim també que el substracte quedi massa sec, ens afectarà les poncelles que ens caiguin. O sigui, això és molt important el tema del reg, de no deixar que la terra s'assequi massa. I quan la regarem? Quan veiem que la terra de la part de sobre s'asseca, comença a assecar-se, llavors és quan la regarem. O sigui, necessita ni massa aigua ni massa poca. Manera, quan toquem la terra de sobre i queda seca, llavors la farem una bona regada. I d'aquesta manera tindrem un reg ben fet. Per aconseguir la gardènia que sigui de copa, això ja l'ideal és comprar-les fetes perquè dona moltíssima feina. Es deixen 2 o 3 branques, es va entrenant fins a arribar a l'alçada desitjada i a partir d'aquí es comença a podar. D'aquesta manera es fa una boleta a la part de dalt i es fa aquesta trena que podeu veure aquí. Això, amb el temps, el que farà és una bola encara més ampla, més gruixuda, el tronc més gran, també, més gruixudet, no serà d'alçada, però podem mantenir una planta d'aquesta forma i també la veritat és que queda molt original i molt maca. Una cosa que ens queda important també de parlar és el tema de la poda. Quan podarem la gardènia? La gardènia, l'ideal és podar-la quan es passa la floració. Quan tenim ja molt poca floració, ja no queda gens de floració, la podarem. Però com i quan la podarem? Ara no la podarem perquè no és necessari, tenim aquí tota la floració, però la manera fàcil és treure, una vegada s'ha passat la floració, el que farem és treure un terç aproximadament del tamany de la planta. O sigui, en aquest cas trauríem un trosset per aquí, d'aquesta manera, i el que faríem és podar-la tota d'una manera igualada, donar una forma de boleta. Si la planta és així, acabada de comprar, la podarem poquet, inclús només, a vegades cal només pinçar-la, que això es pot fer inclús amb les mans. Però si la gardènia ja la tenim gran, més gruixuda, llavors el que farem és tallar-la, treure un terç de la planta, reduir-la, i amb això aconseguirem que tregui molt més brots, més forts i donar-li molta més força. Si no la podem, llavors es passarà que s'anirà fent desgarbades, el tronc es faran llenyosos, no quedarà maca, perdrà la forma. Per això sempre és recomanable podar-la una vegada passada la floració. La gardènia no dona masses problemes de tema de malalties o de fongs, però un insecte bastant típic que a vegades agafa la gardènia és la cotxinilla. La cotxinilla se'ns comença a posar per sota de les fulles i llavors el que s'agrega després la cotxinilla es provoca un fong que és la negrilla. Això, agafar un insecticida com aquest, un triple acció o un fungicida, fer la barreja i ruixant-la, fer tractaments. La cotxinilla és una mica més complicada, però per això, si fem 3-4 tractaments, un cada 10 dies, ruixarem, pulveritzarem amb aquest producte i tindrem una vegada la planta ja completament sana. Ara us ensenyaré què fer amb les flors de les gardènies. Per exemple, per un sopar romàntic, per què no utilitzar aquestes flors que tenen aquest perfum, d'aquest aroma. Podem utilitzar un gerro com aquest, de vidre, aigua, posar unes flors de gardènia, podem agafar unes quantes fulles, ens ajudarà a que quedi més maca, les posarem per sobre, així, i, com no, unes espelmes. D'aquesta manera podem utilitzar la seva fragància amb un sopar romàntic i que ens ajudarà a passar una molt bona estona. Així, d'aquesta manera. Si us agrada aquesta presentació, podeu fer-lo en un moment especial i ja veureu que és molt fàcil, ha sigut un segon, i molt fàcil de muntar.